I per fi avui un sí. Un sí. Avui sí ja podem dir un sí. Per dir que podem recuperar el servei d'aparcament regulat. Però també per fer possible aquesta recuperació de l'aparcament regulat hem hagut de treballar molt intensament aquests 2 anys a l'Ajuntament. Avui tenim una empresa municipal de serveis, una empresa que ara mateix és una empresa municipal d'urbanisme, però que serà una empresa municipal de serveis també, preparada per a poder assumir aquest servei. Vam heretar una empresa pràcticament en fallida i durant un any estava a la corda fluixa, fins i tot amb una possible concurs de creditors, ho dic així, però la vam aconseguir redreçar. I avui tenim una EMU sanejada, una EMU amb un deute reestructurat, forta i amb els millors resultats, els millors comptes de resultats des de fa una dècada. Avui tenim una empresa municipal indispensable per a poder assumir aquest servei d'aparcaments regulats. I iniciem un camí intens. Sí, iniciarem un camí intens. Hem d'aprovar documents, hem de redactar expedients, hem de tirar endavant acords de ple, modificar els estatuts de l'empresa municipal, aprovar un canvi de model de gestió, finalment aprovar una encomana i, per últim, la subrogació de tot el servei i la subrogació del personal, que aquesta és una part important i interessant. I treballarem perquè tingueu les millors condicions laborals possibles. A això ens vam comprometre, ja ho vaig comentar l'altre dia a la reunió, treballarem perquè tinguem les millors condicions laborals possibles, treballarem perquè hi hagi una millora en la qualitat del servei, això també és un compromís, s'ha de renovar tota la maquinària, hi ha d'haver una millora substancial de la qualitat del servei al ciutadà, i ho farem entre totes.